Tot seguit, la directora, la Roser Cirera, ens dirigirà unes paraules de benvinguda. Autoritats, senyors alcaldes, convidats, professorat, pares, mares, alumnes, familiars, moltes gràcies a tots els que ens heu volgut acompanyar en aquest acte d'avui. Hem convidat molta gent que en algun moment de la seva vida han passat per l'institut. Alguns han excusat la seva absència, però en esperit s'adhereixen a la celebració que avui ens aplega. Moltes gràcies a tots. Ens hem citat avui aquí per commemorar els 30 anys de vida de l'Institut d'Anglès. Tenim una curiosa fascinació pels números rodons i això de celebrar anys de 10 en 10 ens agrada i ens sorprèn alhora. I ens preguntem com pot ser que ja hagin passat 10 anys si tot just ahir començàvem. Fa pocs anys que, si fa 4 dies ens vam traslladar. Aquestes frases, només començades, són exemples de com ens sorprèn el pas del temps, com quelcom que tenim al nostre abast i sense saber com ja l'hem gastat, ja s'ha viscut. I de dècada en dècada, a l'Institut d'Anglès, ja fa 30 anys que ens dediquem a la formació dels nois i noies de la població i dels pobles de la rodalia. Va haver-hi una època en què teníem alumnes de força lluny, de Lloret de Mar, de Calonge, de Canet d'Adri, de Banyoles, per posar només uns exemples, que venien a Anglès a estudiar i aprendre fusteria. Molts aprenien l'ofici i continuaven el negoci familiar. Ara és diferent. Moltes coses són diferents. Quan el centre va deixar de ser un institut de formació professional per passar a ser un institut d'ensenyament secundari, van canviar moltes coses. El tipus d'alumnat, el professorat, les instal·lacions de l'edifici... Però l'Institut d'Anglès s'ha sabut adaptar als nous temps. A vegades ho ha fet de gust i d'altres per força. És evident que quan el centre ha hagut d'enfrontar-se a nous reptes, li ha calgut trobar solucions als nous problemes. Res no és fàcil si no hi ha una bona dosi d'il·lusió i molt de treball. I val a dir que tots els que al llarg dels temps hem treballat per l'Institut i hem posat molt bona dosi de totes dues coses. Però avui és dia de celebració i commemorem que ja tenim 30 anys i celebrem que tenim bona salut per complir-ne 30 o més o els que faci falta, si les circumstàncies ens ho permeten. Hem preparat aquests actes perquè ho volem fer saber a tothom i per compartir la nostra alegria amb vosaltres. Hem volgut que els actes de celebració siguin de portes obertes i puguem felicitar-nos i animar-nos a tirar endavant, amb problemes o sense, perquè volem ser un institut ben arrelat al poble que el va veure néixer i que, com un element més d'una anella invisible, també faci poble. Què seria d'una població sense mercat, sense comerç, sense entitats, sense xarxes socials que ens cohesionin i que facin sentir que formem part d'una comunitat? Quan el centre es va crear en Anglès, molts van pensar que per què volíem un institut si els nois i noies ja podien anar a estudiar a Girona, o a Mer, o a vés a saber on. Avui dia estic segura que Anglès ja no podria viure sense el seu institut. Confio plenament que així sigui i per molts anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me a compartir amb vosaltres la celebració d'aquest 30è aniversari. És un honor per mi compartir amb vosaltres aquest moment. L'Institut Rafael Campalans és el resultat de la Constitució dels Ajuntaments Democràtics en l'any 1979 i era una demanda del poble d'Anglès que va recollir el nou Ajuntament. Jo venia de l'ensenyament privat de Barcelona i per circumstàncies familiars em vaig instal·lar a Girona. De manera que el primer que vaig fer va ser dirigir-me als serveis territorials d'ensenyament per buscar feina. I el senyor Colzina em va adreçar a Gerard Reiner, que aleshores era el coordinador de formació professional. Vaig sortir de l'entrevista amb l'encàrrec de posar-me en contacte amb l'Ajuntament d'Anglès per muntar una escola de fusteria. La vila d'Anglès era una població inquieta i laboriosa, amb una tradició industrial en el ram tèxtil i el de la fusteria.
Era lògic, doncs, que una de les màximes aspiracions de l'Ajuntament fos, a partir de 1979, disposar d'un centre d'ensenyament secundari que completés i ampliés la tasca duta a terme per les dues escoles de primària que hi havia a Anglès. Fou una més que encertada i lògica decisió la de crear un centre de formació professional amb la col·laboració del Departament d'Ensenyament de la Generalitat. Així fou com a partir de 1979 començava amb 30 alumnes, com ja havíem comentat abans, que en 7 anys van passar a més de 200 i 4 professors, un per la branca de fusteria, en Pere Pujolàs, un per la branca d'administratiu, en Joan Martín, i molt poc després es va incorporar en Josep Costa, que s'ha mantingut fidel en aquest centre fins avui en dia, i l'Esperança Vendrell, amb la que ens hem retrobat el Narcís Gifre per Ciències i jo per Lletres. D'aquesta etapa en tinc un record molt entranyable i m'hi vaig involucrar en tots els aspectes, acadèmic i social. Vam fer de tot, des de buscar eines i bancs de fuster, parlar amb la Diputació perquè construís la pista poliesportiva, en fi, de tot tipus de tasques. Les festes de fi de curs eren autèntiques festes populars i l'Ajuntament ens donà sempre un suport molt important. En motiu del 10è aniversari, Jaume Arnella va compondre un romanço que descriu aquests inicis. Ara us llegiré algun d'aquests romanços. Diu 10 anys d'història, perquè va ser, aquest romanç es va fer amb motiu del 10è aniversari, crec que ara amb motiu del 30è aniversari també Jaume Arnell també escriurà un altre d'aquests romanços. Deia, 10 anys d'història i d'estudis, 10 anys fent força en renou, perquè el centre va estrenar-se allà l'any 79. El 79 ja era Tarradellas president i a principis dels 80 en Pujol prengué el seient. L'any 79 va obrir-se amb els desitjos millors. Eren 26 alumnes contra 4 professors. Voleu saber el nom dels mestres? Ara us els dic tot cantant. Eren l'Esperança en Pere, la Calaia i en Joan. Aquells eren temps heroics. Tot es feia sense un rau. I al centre no hi havia cap mena de material. Van haver d'espavilar-se. Apa, vinga, a pidolar. Com que també eren els meus, no cal que em repeteixi, evidentment. I tampoc vull entrar en aspectes doncs, pedagògics, que són els que ella domina més. Jo només vull dir, crec que me toca dir, que nosaltres, quan vam entrar a l'Ajuntament, estem parlant ja quasi de la prehistòria, al 79, doncs el poble, evidentment, el va trobar, a la nostra entendre, molt desgavellat. I va fer el plantejament doncs, de que era lo vital pel poble. I nosaltres vam creure que un aspecte vital del poble era el món de l'ensenyament. Crec que també ho és ara, però de llavors tant o més que ara. Així doncs, tal com he anat explicant, vam posar fil a l'agulla sense possibilitats de gaire res i només amb ganes de que això tirés endavant. De la mateixa manera també vam fer altres aspectes, l'aspecte sanitari, aspectes culturals, aspectes d'urbanització, que ara no torno aquí a explicar-ho. Però l'Institut per nosaltres, en aquell cas, va ser l'Escola de Formació Professional, va ser un anhel, una fita que volíem que es consolidés, que tirés endavant. I això, en el meu entendre, doncs, el transcurs dels anys s'ha aconseguit. Sempre, això sí, amb bastant esforç i amb bastants mal de caps. Llavors, jo tinc de dir-ho també, vaig tenir l'ajut impagable de la directora de llavors, que era la Clàia Sobrequés, perquè si no, segons qui hagués vingut per aquí, doncs difícilment hagués volgut apatxugar amb tot el que es trobava i amb el panorama que hi havia i el que va durar durant un parell d'anys. I que encara que ella sigui aquí i que les coses doncs, sembla que dites no queden gaire bé perquè sembla que raspalles, ara jo crec que al cap de 30 anys és el moment d'agrair-li la gran tasca que va fer en aquell moment. En aquell moment que va ser, doncs, com ha dit ella, una colla d'anys. I així també dir-ho amb els companys que vaig tenir de regidors a l'Ajuntament, doncs la Mercè Roig, en Humberto Noves, en Josep Santaner i l'Anna Font,
que són els quatre regidors d'ensenyament de les quatre vegades que jo vaig ser alcalde del poble. Llavors, doncs, ells també van tenir d'anar agafant el toro per les valles, que es diu, i estar permanentment en aquest tema de l'institut, que llavors era l'escola de formació professional, sense deixar doncs, de treballar amb ensenyament, amb els empresaris, amb tot l'entorn social que teníem, per aconseguir doncs, que això fos un altre dia, per exemple, com és ara avui i d'avui endavant, una realitat d'aquest ensenyament mitjà. Senzillament només això, estic la mar de content que al cap de 30 anys puguem celebrar alguna cosa bona a aquest poble, que ja costa, i llavors doncs, esperonant-nos a tots plegats que després del meu entendre, un lapsus que hi va haver lamentable del 95 al cap de 12 anys més, hi va haver un lapsus que no hi hauria d'haver sigut quant a dedicació. Jo crec que ara torna, porto un temps que torna a estar això una mica ben encaminat i tant aquest camp com amb altres, jo penso que l'Anglès pot tornar a ser el que no hauria de deixar de ser mai, un poble referència, un poble doncs, que era ens sentíem agermanats nosaltres amb tots els pobles veïns. Moltes gràcies. Hem seguit, els hi donem un detall, les seves forces de dimissió. Moltíssimes gràcies. En primer lloc, permeteu-me que us feliciti a tota la comunitat educativa, pares, alumnes, per aquests 30 anys, per aquests 30 anys de funcionament, que de fet és tota una vida de l'institut. De fet, s'ha vist fa un moment com cada un anava explicant una mica els seus petits records, des de la primera directora, des de tots els mestres que han passat, els de la revista, que de fet, magnífica revista perquè l'acabo de veure i realment no té res a envejar a les altres publicacions que es fan habitualment, per tant, jo crec que sí que es mereixen un bon aplaudiment els de la revista. De fet, a l'Institut tots sabem que havia estat una escola de primària a l'any 58 fins que finalment, a l'any 79, es va reconvertir en Institut de Formació Professional. Han passat molts anys i han passat molts alumnes. Alguns de vosaltres doncs, heu vist el diferent professorat. La mateixa Roser Cidera, l'actual directora, mentre es mirava i fullejava el llibre dels 20 anys, se la veia molt joveneta llavors. Igual que ara, és ben cert això. I també doncs, han passat els anys, però la comunitat educativa ha anat creixent i tothom doncs, té el seu espai i el seu record. I avui doncs, fem una mica, m'han convidat per fer aquesta cloenda i em sembla prou important, doncs avui tant els que acaben el quart d'ESO com els del batxillerat, com els de cicle formatiu, alguns doncs, perquè aniran a la universitat, els altres perquè seguiran fent altres estudis, els altres perquè s'incorporaran a la vida laboral. És prou important doncs, que avui doncs, fem aquest reconeixement a tots aquests alumnes que durant aquests anys han estat a l'institut, que han tingut les seves amistats, que han tingut moments d'alegria, moments de tristor, però que han fet una bona part de la seva vida a l'institut i realment a l'institut se l'han fet seu. Jo crec que és molt important i potser val la pena que els fem un fort aplaudiment per tots els alumnes que aquest any doncs, deixen l'institut.